Superar-se significa donar-ho tot. I l'Opel Vectra s'ha tornat a superar a si mateix, perquè dona el màxim, amb un exigent equipament de sèrie i l'avançada tecnologia dels motors Ecotec. Hi ha un Opel Vectra completament equipat des de tan sols 2.303.000 pessetes. Opel Vectra, art en moviment. I vostè, quan es pot estalviar en l'assegurança del seu cotxe? Truqui a Rigal. 902 30 30 30. Sou aquele negrito de la África tropical que cultiva no cansaba la canção de Colacal. Y como verán ustedes, yo voy a relatar las múltiples cualidades de este producto sin par. Colacao, l'aliment dels Colacao. És el Colacao. Apunti. Benvolgut president, coma. La convenció ha estat un èxit rotund. Fa 5 dies que no parem. Gairebé. Gràcies a Sol Melià, tot està sortint perfectament. Punt. Després de tanta feina, coma, espero poder fer amb vostè el partit de golf que tenim pendent. Punt. Atentament. Sol Melià, tan grans com el teu món. El Mundo Deportivo t'ofereix Barça Total, l'única enciclopèdia multimèdia amb tots els partits i jugadors de la història del Barça. Col·lecciona'ls cada dissabte amb El Mundo Deportivo. Torna l'Open Fortuna by Nissan al circuit de Catalunya. Diumenge 4 d'octubre a partir de les 10 arriba el gran espectacle. 300 km per hora, 5.000 cavalls a la pista i un pilot cap a la glòria. Hola, sóc en Marc Gené. Estic preparat per anar a la Fórmula 1. Acompanya'm, t'espero. No t'ho perdis, et convidem! El CD-ROM de Z Multimèdia. Per molts, els millors del mercat. Aquest dissabte, amb El Periódico, Taurons. Descobreix l'últim tresor de Grècia. Nou iogurt grec de Danone. Més cremós, més saborós. L'últim tresor de Grècia. Cansat de suportar la seva hipoteca? A Caja Madrid pensem que una hipoteca no ha de ser cap càrrega. Per això les hipoteques Caja Madrid s'adapten a vostè, amb total flexibilitat i amb el màxim finançament. Hipoteques Caja Madrid. Abans de firmar, consulti'ns. Finello, una gran família de formatges per a la teva cuina. Ens va explicar les seves teories i vam viure els seus ideals. Només un diari que ha viscut tot el segle pot oferir les notícies més impactants, les fotos més reveladores, els anuncis que reflecteixen una època i les firmes que han creat opinió. La Vanguardia del segle XX, una obra diferent. Cada dissabte un volum amb 10 fascicles. Coneix la història de forma periodística i amena. Aquest mes, amb el teu Ibiza Hit, oblida't de la calor. Oblida't de fer esforços. Oblida't del soroll. Oblida't de les incomoditats. Perquè ara el teu Ibiza Hit amb aquest equipament només et costa 1.550.000 pessetes. I a més, no paguis fins l'any que ve. Seat Ibiza Hit, el teu número 1. Qui carai és aquest maleducat? Ace Ventura, detectiu d'animals. Els animals són la seva debilitat. Ace Ventura, Operació Àfrica. No suporta que els maltractin. No semblava que fes tant de mal quan li feia el cavall. Ni que els segrestin. Rat! Bernat! És el que hem de trobar, senyor Ventura. Exactament. Per això hi és ell. Perquè sóc un mestre de les disfresses. Per posar les coses a lloc. On és el ratpenat? Umake la nova l'unlopiso wa mawasutu.
Jim Carrey, en una estrena a la televisió. On adiu! Ace Ventura, Operació Àfrica. Avui, després del Telenotícies Vespre, la gran pel·lícula a TV3. Va créixer en un món sense futur. Buit. Sense somnis. Volia fer saber a tothom que no sentia res per la vida. Leonardo DiCaprio, Juliette Lewis, Diari d'un rebel. Músic, novel·lista, una llegenda de Nova York. Una estrena a la televisió basada en una història real. Diari d'un rebel, diumenge a la nit a TV3.